Hola, soc Jordi Pijuan López, autor dels Àngels de Soar. M'agradaria ara parlar-vos una mica de la seva gestació i què és el llibre. Els Àngels de Soar és la tercera novel·la del detectiu Espartac Garcés després de Tu no m'estimes i Sant Culer, cada vegada agafant més protagonisme dins de les seves pròpies novel·les. També, com en les novel·les anteriors, dels crims que parla els Àngels de Soar no són crims de carrer, no són atracaments de bancs, no són tràfics de drogues ni assassinats puntuals ni emocionals, sinó que són crims de gran envergadura. Concretament, als Àngels de Soar plantegem que el sorgiment de la sida als anys 80 i després ja coneguda com el VIH-Sida no va ser precisament una casualitat que emergís en l'època que el moviment gai estava floreixent als Estats Units i menys en l'època de la descolonització d'Àfrica. El context de la novel·la es desenvolupa des del San Francisco dels anys 70, amb el moviment dels drets civils de la comunitat gai, la posterior pujada al poder del Ronald Reagan, amb el suport de la majoria moral evangèlics al seu darrere. Els Àngels de Soar llença els seus fills argumentals en els primers temps de la lluita pels drets civils de la comunitat gai, la guerra bruta de la CIA i l'FBI contra la seva pròpia població, els moments de la descolonització d'Àfrica i el final de l'apartheid, i tot posant-ho dintre de context desenvolupem la trama que us hem explicat.